tenia un argumentari preparat per rebatre precisament aquesta proposta, perquè dit així em sembla molt interessant, s'estalvien diners i així ens en sortirem per rebaixar el preu. El problema és aquest. El problema és que si s'ha de rebaixar la despesa és per poder invertir en altres llocs necessaris i adequats a la realitat que tenim. És tot el tema d'atenció a la ciutadania que està passant moments difícils. Per tant, si entréssim al detall de totes les persones que se'ls acomiada, per dir-ho així, veuríem certa intencionalitat que el que dona peu és que no són mesures pensades per un estalvi adequat i eficient, sinó que entorpeixen precisament una de les funcions bàsiques i fonamentals de l'Ajuntament, que és donar servei a la ciutadania. Per tant, hauria estat bé poder entrar en el tema de mesa, anava molt lligat, i acabo, anava molt lligat amb l'anterior, és a dir, per un cantó rebaixem, és el que hem estat en tota aquesta política neoliberal que ens té aquí martiritzats. O sigui, per un cantó rebaixem impostos, per l'altre, clar, si tenim menys entrades hem de retallar serveis a la ciutadania, està claríssim. I aquí es veia avui molt... Bé, el tema si s'arriba a l'informe, ja parlaré sobre el tema dels sous. Sí, senyor Robaguera. El que es tracta és ara, com he dit abans, hi haurà els informes preceptius tant per part de la Secretaria amb la qüestió jurídica com també per part d'intervenció, i aquest punt, si l'hem de tirar endavant, s'hi tirarà el seu punt. Gràcies. Sí, un moment, sisplau, té la paraula per el senyor Guinó. No, només una cosa, aquest escrit el vam entrar el dia 9, que es podia haver fet l'informe ja, i que jo no entenc, jo bàsicament ho veig d'una altra manera, el tema més que el sou dels polítics, jo el que veig són les càrrecs que hi ha de confiança o càrrecs de treball de persones, aquestes que proposàvem eliminar, persones que, a part de ser fora del poble, tenen uns sous cada vegada més feines, se'ls va donar més competència, perquè clar, el que van eliminant els regidors, van contractant persones de fora i anar pagant, no? Llavors jo veia aquí la sortida, crec que era aquesta de l'explicació, i no altra, no? Ara, ens falta un informe, segurament que si aquí haguéssim parlat de tot menys de tocar els sous, segurament que l'informe ja estaria sobre la taula. No entenc com de l'estació de Massanes ha vingut aquí sense informe i per això cal l'informe. En tot cas, ja ens mirarem bé el ROM, el que diu, el reglament orgànic, i a més aquest informe, perquè donarem un altre text extraordinari quan el preu sempre pot de 8 dies. 8 dies, doncs prendrem nota, gràcies. Sí, jo volia dir una cosa. Miri, jo espero que vagi ràpid aquest informe, jo ara desconec el ROM en concret, nosaltres crec que hi vam votar en contra, però el possible extraordinari que es faci, demanarem que es derogui aquest ROM. Perquè si no, aquí no es podrà presentar res. O sigui, vostè tarda 2 mesos o més per dir que al govern només queden 3 persones. O sigui, ara si nosaltres demanem un ple extraordinari que intentaràs votar també al màxim, a veure si podem arribar a les eleccions i sobretot que aquí no es convoqui cap ple que ningú sàpiga res. Però escolti, al pròxim ple demanem que es derogui el ROM. Perquè si no, quin sentit té que es presentin propostes i mocions, ja ens sortim d'això, que, bueno, miri, jo me'l crec, senyor Martínez. Suposo que me'l crec perquè algú deu haver informat d'aquest aspecte però ho donarem perquè si no, clar, queda desvirtuada la funció i la consideració del ple. Bé, poden presentar el que vulguin, saben que les mocions que han presentat sempre han sigut acceptades i sempre s'han entrat i s'han debatut i s'han votat cada vegada que hi ha alguna notícia. Per la qual el fet d'haver-se retirat aquesta per una qüestió puntual i justificada, tal com he explicat abans, no és motiu suficient com per dir que vostès no poden entrar mocions en forma, puguin ser meses i debates. Res més. Passarem ja a l'altre punt de l'ordre del dia, que és ja pregs i preguntes. Donarem informació primer al senyor Romaguera i, sisplau, els demano que, tal com diu el bloc, compleixin amb el temps que està marcat per cada un dels informes.
Doncs seré breu, perquè havia basat part de la meva intervenció en les mocions que no debatrem avui. Per tant, mirem per la meva part. En conclusió, sisplau, demanaria silenci en el públic. Sí, senyor Profundidad. En primer tot, voldria comentar que per les properes eleccions municipals que tenim d'aquí a 5 mesos s'estableixen clarament uns criteris a l'hora de col·locar cartells publicitaris. Cartells, em refereixo. Hi ha hagut un problema greu en aquesta última campanya, que s'han col·locat cartells a l'alçada del cap, a l'alçada de les persones. Per tant, això és una barrera arquitectònica brutal, inclús a la terra. Els cartells s'haurien de posar com a mínim de 2 metres cap amunt, d'alçada, perquè pot crear problemes de donar-se de cops al cap. Això. També els plafons, intentar que els no siguin tan petits, perquè amb un parell de cartells ja ens tapem uns als altres. I per últim, exigir d'alguna manera que tots els grups municipals, si més no tardin 2 o 3 setmanes a retirar part de la seva propaganda. Segona pregunta. Pel que fa al programa del PSC que es va repartir, m'agradaria un aclariment, perquè hi ha un punt que parla que s'han donat ajuts a la promoció de participació ciutadana per un valor de 2.200 euros a un projecte que se'n diu Can Falló, decidim tots. Jo no tinc notícia que s'hagi fet això, precisament un dels greuges que trobo que Falló és que no hagi fet un procés participatiu per decidir-ne els seus usos. En tercer lloc, un altre tema que, no sé si és corrupció o no, però sí, és lamentable que un comptable de l'Ajuntament de Massanet hagi fet el fiscal. Llavors m'agradaria saber com està el tema, ja que això es va portar al fiscal, si hi ha hagut ja alguna decisió per part del fiscal d'imputació i de passar a jutjat, que és la segona fase. I per altra part, l'auditoria deu estar, diríem, a la recta final. Per tant, si se'ns pot dir alguna cosa de com està el tema o quan ja poden donar un informe definitiu. Gràcies. Pel tema de pla d'obres i serveis, hi havia una intervenció que era la de Bellavista, reparació dels serveis assistents al sector de Bellavista, un projecte de 600.000 euros amb una subvenció de 315.000 euros per l'any 2010. M'agradaria saber si això es pensa tirar endavant o s'ajorna el nou govern que sortirà del maig. I per últim, hi havia una reflexió curta, però podria anar a l'allargaré ja que m'he quedat. És igual, no ho farem curta. Bé, mira, resulta que hi ha una cosa que amb el senyor, el proper president de la Generalitat, el senyor Artur Mas, coincidim en una cosa. I és aquest missatge que va donar just l'endemà d'haver guanyat les eleccions, i de les ha guanyat la mar de bé, que va dir que ara és un moment, va dir ara, no puc dir no abans, ara és el moment que, donant la situació contextual en què ens trobem, crítica i difícil, no només a Catalunya, sinó a Espanya i arreu, hem de treballar tots plegats, al màxim possible d'unir-nos i fer-nos aquesta pinya de colla gegantera. Crec que encerta aquest missatge. Hauria estat bé que durant els 4 anys de l'oposició hagués participat una mica més, poder, en fer un govern amb més projecció. Però bé, el missatge el trobo molt adequat i molt encertat i aplicable a Massanet de la Selva. Aquí tenim un context i una realitat realment difícil, que ens sobrepassa a tots els grups municipals, amb les magnífiques idees que podem tenir, ens sobrepassa la situació que estem visquent. Perquè ja no només és Massanet, és un context global. I aquí hem vist què ha passat amb la indústria, aquella aposta, aquesta indústria extraordinària de 1.300 treballadors que en aquests moments en tenen només 300, depenent tot fora. L'especulació amb polítiques especulatives amb el terreny, amb el territori, ja ho hem vist, grans especulacions, gran bombolla immobiliària, pujada de preus brutal del sòl, total per què? Per la ruïna de la crisi econòmica. Això ha generat al nostre municipi llocs de treball i creació de nova indústria? No. Ha participat en aquesta bombolla general de la crisi econòmica. I l'atur del nostre poble és greu.